sense ànim de lucre. Vindrem aquí a demanar les garanties. Eva, què fa això? Tenim les begudes en fresc. Seran les begudes més fresques de tota la fira, perquè estan connectades des d'ahir a 2 graus. Entreu dintre el camió i veureu la fred que hi fot.
Bon dia! Hola, bon dia! No sento ningú! Bon dia a tots aquells! Saludeu, aixequeu els braços, que jo us vegi! Benvinguts! Benvinguts a la Fira d'Entitats de l'11 de setembre aquí a Salt! Avui se'ns ha de notar, Ala! Bueno, va, comencem. Ara mateix actuaran en aquest escenari tan magnífic Arrels Escalenques. Què tocaran? No, home, habaneres i cançó de taverna. I Arrels Escalenques són en Miquel Brugués Costabella, més conegut com Miquel Costabella, saltenc d'aquí. Això, aplaudiments, gràcies. A vegades se m'obliden, els aplaudiments. Després tenim en Quimet Molines, Quimet, que és de l'Escala. Visca Catalunya! Això, visca! I després tenim en Libionice, que és de Torroella, de Montgrí, però ve de Romania, de la Romania de Torroella de Montgrí. Això. Vinga, va, fort aplaudiment i comencem amb Arrels Escalenques. Som-hi, nois! Molt bon dia a tothom. Bon dia! Aviam, som benvinguts i ben trobats. Som Arrels Escalenques, com ha dit la Iolanda, i avui és un dia molt especial. És un dia de somnis i utopia. Però nosaltres som aquí per posar el nostre granet de sorra perquè l'utopia no ho sigui i perquè el somni es faci realitat. Comencem amb un balset mariner de l'amic Llibori de Sant Feliu que es diu Vell Pescador. Vinga, va! Animem-se, que la diada és llarga. Ei, va! Vell pescador que se'n va anar a viure molt lluny del seu mar, sentat al sol d'un vell carrer, cantava un vell vals mariner. Tenia barca, tenia rems, tenia molta força en les mans per anar a pescar amb il·lusió i veure el sol sortir a l'horitzó. I tot de cop